Molt bona nit, benvinguts a la jornada, el programa d'esports de Canal Terrassa que intenta, com cada dilluns, repassar tota la informació esportiva de la nostra ciutat. Avui dilluns, 6 de maig, farcit d'informació futbolística. Avui molt de futbol amb bones i males notícies. I per repassar les bones i les males notícies, doncs ens acompanya, com cada dilluns, el nostre company Àngel Cárdenas. Àngel, què tal? Bona nit. Hola, bona nit, Joan. Bones i males notícies avui en el futbol, eh? Bueno, jo diria que són més bones, no? Sí. Perquè les dolentes ja estaven molt properes, per dir-ho d'alguna forma, i esperem que no es confirmin totes, no? Però, bueno, hi ha una de bona que jo crec que és la que tinguin que ressaltar en el dia d'avui. Anem a deixar-la pel final, anem a deixar aquesta. Comencem per les dolentes, almenys una tònica de les darreres setmanes pel que fa al Terrassa, que va encadenar la tercera derrota consecutiva abans, però repassem resultats i classificació d'aquesta tercera divisió en aquest grup cinquè, on el Terrassa doncs va perdre el camp del Cornellà. Anem a veure aquests resultats i classificacions. Són aquests: Pobla de Mafumet 0, Olot 2, Europa 2, Vic 2, Rapitenca 5, Balaguer 2, Vilassar de Mar 0, Palamós 0, Rubí 1, Castelldefels 5, Júpiter 2, Manlleu 2, Gramenet 1, Sant Boià 0, Montañesa 0, Vilafranca 0, Gavà 2, Figueres 2 i Cornellà 2, Terrassa 0. Pel que fa al play-off, com les darreres setmanes, liderat per l'Olot, ara amb 78 punts, segon el Cornellà amb 75, tercer l'Europa amb 72 i quart el Manlleu amb 62. Sembla ser que el Manlleu encara li vol donar una miqueta de vida a aquesta quarta posició, a la que pot optar encara el Figueres, que és cinquè amb 58. El Terrassa, tot i les ensopegades, ningú li ha tret el sisè lloc, és sisè amb 51 punts, i a la part baixa, en zona de descens, Júpiter 34, Vic 33, i ja equip de la primera catalana, el Balaguer, amb 24 punts. Doncs bé, un Terrassa que, com diem, va sumar aquesta tercera derrota consecutiva, i Àngel, tu qui vas ser-hi al camp, amb una imatge, podem dir, plana, com molt la de les darreres setmanes. Sí, sí, un equip que ha llançat ja la tovallola, que després de que matemàticament no tingués possibilitats de jugar al play-off, bueno, s'ha deixat anar, i ahir es va demostrar el nou municipal de Cornellà, on el Terrassa pràcticament no va inquietar la porteria del Cornellà, no? A més, va arribar un gol massa aviat. Per minut 8. Sí, sí, sí. Minut 8, o sigui, Martín aconseguia l'1 a 0 i això encara va fer més complicat el partit per als homes de Vic i Carrillo. No tenim imatges d'aquest primer gol de Dani Martí en el minut 8, són imatges que ens ha ofert, ens ha cedit la televisió d'Esplugues, d'aquest partit entre el Cornellà i el Terrassa. Veiem imatges ja del segon temps, un Cornellà que va estar segurament buscant més la porteria d'Ortega, perquè va ser una de les novetats de l'11 titular. Sí, i Ortega, jo, per mi, potser va ser el més destacat, no? Perquè va fer un parell d'intervencions que potser fins i tot va evitar que el Cornellà aconsegueixi, bueno, que pogués aconseguir una victòria més àmplia, no? Jo crec que també el Cornellà va especular una mica amb l'1-0. Aquí aquesta... bé, sí, ara veurem la jugada del 2-0. Continua, sí. Perdona. No, o sigui, el que deia, no? Que, bueno, amb l'1-0 es trobava còmode, el Terrassa no inquietava i, bueno, fins i tot quan el Cornellà es va quedar amb 10 homes, per una doble demostració. Aquesta imatge del segon gol, el gran, sí, gol de Xavi. Xavi Civil, Xavi Civil, que ve, sí, sortit, sí, en el segon temps. Sí, sí, i amb aquest gol ja va sentenciar, vull dir, després el Terrassa fins i tot es va quedar també en 10 perquè Javi González patia molèsties. I ja s'havien fet els tres canvis ja. Ja s'havien fet els tres canvis i els últims minuts tots dos van jugar amb 10 jugadors. Bueno, un partit sense cap mena d'història, queden dos per concloure la temporada i tot està amb la incertesa de saber quin serà el futur de Miqui Carrillo, si continuarà a la banqueta o no continuarà. Ahir en roda de premsa no va parlar d'aquest tema, fins i tot després fora de micro ja una mica fent broma, li vam dir que ja no li preguntaríem perquè, bueno, ell tampoc vol parlar. Segurament ell comunicarà de forma oficial quan s'acabi la temporada, o sigui, d'aquí 15 dies després del partit de Figueres, quina és la seva decisió. Però si em preguntes per la meva opinió personal, penso que Miqui Carrillo no continuarà a la banqueta del Terrassa. No continuarà perquè hi ha hagut com un creuament de qui serà el màxim responsable de la parcel·la, sí, de fitxatges. Sí, jo crec que seria un mal començament. Seria un mal començament. Ja, o sigui, en aquest aspecte jo penso que fins i tot Miqui Carrillo la decisió la té presa. Jo crec que la té presa. O sigui, aquesta és l'opinió, la sensació.
És ben cert, no?, que en 15 dies tot pot canviar, perquè el futbol canvia d'un dia per un altre, però a dia d'avui jo crec que està més proper de no continuar que no pas de continuar al capdavant del Terrassa. És a dir, que no veurem un derbi de germans l'any que ve? No. Recordem, dic el derbi de germans perquè veuran, Toni però... Carrillo, entrenador del Cerdanyola, ha aconseguit l'ascens a la tercera divisió. Bueno, potser el derbi serà amb un altre equip, no amb el Terrassa, perquè la millor Miqui Carrillo pues, pot fitxar per qualsevol equip. Jo crec que feina no li faltarà en aquest aspecte, però crec que una mica... Les sensacions no són bones. I sobretot arrel també de les declaracions fetes a la ràdio municipal per part del president del Terrassa, Jesús Fernández, jo crec que encara... Tot i que dona la sensació de que no hi havia una gran sintonia, no? Jo crec que arrel d'aquestes declaracions també, bueno, cadascú ha posat les seves condicions i crec que en aquest sentit no coincideixen. No? Si no coincideixen, el millor és que cadascú continua per el seu camí. Tindrà que treballar al Terrassa, evidentment, per trobar un substitut que vulgui acceptar una mica quin té que ser bueno, el projecte del Terrassa de cara als propers... els propers anys o les properes temporades, si és més ambiciós o menys ambiciós. De moment queden dues jornades, a Pobla de Mafumet i Figueres. Escoltem Miqui Carrillo, què deia al final del partit després de la derrota al Camp del Cornellà. Penso que ha fet un esforç, ha treballat molt, ha lluitat molt, ho ha intentat, bueno, és un bon equip, és un equip que ha jugat, bueno, no al playoff, no? Juga al primer lloc i ja sortia molt motivat i bueno, m'ha encaixat molt, molt dol el gol, un córner. Però bueno, a nivell d'actitud, content amb l'equip. Estem un any que venim de baix del tot i lluitant a tope per arribar i quan ja veus que no pots arribar, doncs baixes el nivell, això és normal, però dintre d'això penso que l'equip avui ha lluitat molt, ha treballat molt, ha fet un gran esforç i ja et dic, content amb l'actitud i lògicament volíem guanyar, no volíem perdre, però bueno, és futbol i és també jugar molt. Bueno, home, quan no hi ha en joc res que és important, lògicament el millor és que s'acabi, però bueno, hi ha dos partits, hem d'intentar sumar punts i a veure si podem guanyar a la Pobla i al Figueres i ja està. Això no depèn de mi, no? Hi ha dos partits, s'han de competir com sigui i seguir. Doncs, paraules de Miqui Carrillo, s'ha de competir aquests dos partits. Hem comentat que el proper serà a Camp de la Pobla diumenge. Sí, no? Un altre equip que no juga res, vull dir que estarem aquest davant d'un partit més planer sí. Impossible. No? Hi havia 1.300 persones a Cornellà el diumenge, com he pogut veure en algunes cròniques? Home, més de 1.000 persones, és probable de que... Sí, la tribuna, perquè només hi ha una tribuna, jo a la mitja part, allò que t'aixeques i mires, i estava força plena, eh? No ho sé, vull dir, no t'ho sabria dir, però sí que jo vaig parlar de que en aquella tribuna podia o sigui, haver-hi 1.500 localitats i la sensació de que estava força plena. Eh? O sigui que és molt probable que sí que estigués al voltant del miler, segur que hi havia. Doncs bé, el primer partit, Pobla de Mafumet, Terrassa per acabar després a l'Olímpic, l'últim partit contra el Figueres. Passem pàgina, continuem el futbol, però parlem de la primera catalana i parlem també d'una mala notícia pel que fa al centre parroquial Sant Cristòfol, que realment no surt de la zona de descens després d'aquesta darrera derrota, com poden veure, a casa contra el Sant Cugat. Són aquests els resultats. Havia 3, Gramenet B, 1, Sant Cristòfol 0, Sant Cugat 2, Granollers 3, Mollet 2, Peralada 3, Guíxols 2, Montcada 2, Ripollet 0, Sant Quirze 1, Lloret 3, Horta 0, La Jonquera 1, Vilassar del 3, Masnou 1 i Cerdanyola 3, Farners 0. Campió de Lliga i ascens a la tercera divisió, el Cerdanyola de Toni Carrillo, amb 64 punts, i en aquesta lluita per la segona plaça, per la promoció, Masnou amb 50, Farners amb 46, i per darrere de Farners hi ha tot un seguit d'equips, com pot ser el mateix Horta, a la Jonquera, que també s'ha ficat allà per aconseguir aquesta segona plaça. Pel que ens interessa, part baixa, ara mateix, 14è, el Granollers, que marca la salvació amb 35 punts. I en zona de descens, Sant Quirze amb 33, Sant Cristòfol amb 33, Gramenet B, proper rival del Sant Cristòfol amb 32 i Ripollet amb 27. És a dir, són només dos punts que separen de la permanència, de la salvació, el conjunt de Rafa Bermejo, però evidentment que contra el Sant Cugat, contra un rival directe, no es van fer els deures i això sí que són més que tres punts el que ha perdut aquí el Sant Cristòfol. Sí, ahir era un partit d'aquells que s'acostuma a dir de 6 punts i jo crec que merescudament, es té que dir així, no? L'equip de Sant Cugat se'n va endur la victòria, va estar molt més posat dins del partit des de l'inici. Jo miré a l'inici de partit per part del Sant Cristòfol no em va agradar, o sigui,
i ho va pagar. Ho va pagar mica en mica, o sigui, el Sant Cugat va agafar, o sigui, sobretot la parcel·la del mig del camp, on va organitzar molts contraatacs. Això va provocar que, bueno, el Sant Cristòbal pràcticament, que hem vist una aquest, de les jugades, una de les poques jugades, però aquesta el gol. Aquest és el gol. Quin contraatac ràpid que ve d'una pèrdua de pilota de Rubén Soler. Sí. O sigui, és un contraatac molt, molt, molt ràpid i bueno... I Arjona, aquí veiem un xut de mig del camp, però pràcticament... Sí, no va tindre presència l'equip de... Va haver-hi, sí, sobretot a la primera part, que és quan encara el partit va estar força igualat, però... I aquí ve el 0-2. El 0-2, obra de Egaña, el jugador del Sant Cugat, aquí mantenir... Genís i Adri, dues accions per aconseguir l'1-2 i posar una miqueta més d'emoció, però 0-2, què li ha passat a aquest Sant Cristóbal, Àngel, que fins i tot vam estar a punt, vam fer els càlculs de si podria lluitar o no lluitar per l'ascens, tot i que eren càbales allò que fèiem nosaltres aquí a la jornada, però de cop i volta 8 jornades sense conèixer la victòria, amb empats, derrotes... Jo crec que, no sé, inconscientment, perquè això acostuma a passar quan surts d'una situació en la que et trobes agobiat... Era una muntanya russa, va començar abans... I aconsegueixes sortir d'aquesta situació, repeteixo, inconscientment, l'equip es relaxa, dona la sensació que ja has fet allò que calia, no?, per sortir d'aquesta situació, i després et dones compte que realment no és així, perquè, o sigui, el futbol, fins que no s'acaba la temporada, fins a l'últim segon, quan estàs en situació d'aquesta mena, si et relaxes a la mínima, pum, tornes a caure. I jo crec que ahir era un partit clau. Jo fins i tot abans d'aquest partit deia que si podia treure aquest partit endavant i el partit de la Grama, que són rivals directes, jo tenia molta confiança. Ara ja no la tinc tant. Fins i tot dins del club tampoc no es veu la cosa clara, no? I potser també algunes decisions del míster, no?, que jo suposo que sempre vol el millor per al seu equip, però ahir, per exemple, em va sorprendre molt no veure jugar Arnau, un jugador que s'estava esperant en candeletes que es posés bé perquè jugués, i quan el tens bé, està a la banqueta. No sé, potser són decisions tècniques que es tenen que respectar perquè no saps el que passa, no? Però bueno, més enllà d'aquestes decisions, és el conjunt el que guanya i el que perd, i en aquest sentit a l'equip ara li falta gol, no té gol, i si un equip no fa gols, difícilment pot guanyar. Escoltem Rafa Bermejo al final del partit fent un balanç del que havia estat el partit i sobretot de la seva renovació, perquè abans del partit contra el Sant Cugat, Rafa Bermejo va renovar per un any més amb l'acord que ha arribat amb el conjunt, amb el club parroquial. Escoltem el tècnic del Sant Cristóbal. Tenemos que asumir que estamos en esa racha dinámica, en esa dinámica negativa, que en esa racha que todo lo que tiran a puerta, si no es gol, es casi gol, ¿no? Porque hoy, como bien dices, creo que han llegado 2-3 veces. Y de 2-3 veces que te metan 2 goles, pues parece de chiste, pero es así, ¿no? Estamos en una situación, pues eso, peligrosa, pero bueno, sigo diciendo lo mismo, todo depende de nosotros. ¿Qué le puedes achacar al equipo? Bueno, como habéis podido ver, ha trabajado mucho. Hemos llegado con muchas ocasiones claras, pero no hemos sabido materializarlas. Quizá en ese momento final, la pausa y el tener la fe en que se puede conseguir un gol, pues nos está dejando atenazados, ¿no?, a todos. Y el club ha valorado, pues, el trabajo de todo el cuerpo técnico, no solo el mío, ¿no? Creo que todos están implicados y siempre es grato, ¿no?, que una junta confíe en ti, ¿no? Bueno, yo en ese aspecto estoy contento, aunque hoy, pues, nuevamente te digo, las dinámicas hay que cambiarlas y lo que para lo que se nos contrató era para sacar el equipo de ahí abajo. Hay que volver a ponernos en marcha y el martes empezar a pensar en la semana que viene, que es otro rival directo y tenemos que sacarlo. I el proper rival serà el filial de la Grama, que es troba en zona de descens com el Cristóbal. Jo, escoltant a Rafa Bermejo, evidentment és el que comentava jo, no?, que quan l'equip no té gol, però és que l'antídot té que ser que no et marquin gols. O sigui, que com a mínim el que tens que fer és que no et marquin. Si tu tens dificultats per marcar, bueno, i que és una setmana, una altra i una altra, tens que intentar de totes que no et facin gol. I després el gol ja arribarà. Bé, doncs sort pel Sant Cristóbal en aquest proper compromís el diumenge al camp de la Grama.
No deixem el futbol, ara anem a parlar de coses que ens agraden. Títols, ascensos, i a l'Àngel jo crec que avui li agrada parlar de l'equip juvenil de la Unió de Futbol Base Jàbec i Terrassa, que dissabte va aconseguir l'ascens de categoria a la màxima categoria de la categoria juvenil, que és la divisió d'honor. Va perdre el seu partit al camp del Lleida per 2-1, però el seu màxim rival, el Bellvitge, també va perdre a casa contra el Prat per 0-2 i d'aquesta manera es va aconseguir l'ascens. Són imatges aquestes cedides per Lleida Televisió del partit de dissabte a les 4 de la tarda entre el Lleida i la Unió. Aquí veurem el gol de penal, l'únic gol que va aconseguir el Jàbec mitjançant Juan Pablo Sepúlveda de penal, i que va significar el 1-1. Després el Lleida marcaria el 2-1, un Lleida que amb aquesta victòria s'allunya de la zona de descens. Però va acabar el partit i, clar, s'havia d'esperar dues hores més tard que comencés el Bellvitge davant del Prat. Al perdre aquest partit el Bellvitge, cap a les 8 del vespre es va assabentar, i venint de Lleida, doncs l'autocar de la Unió de Jàbec i Terrassa esperaven una sèrie de seguidors. Hi havia pluja, havia plogut, era una tarda d'aquelles que s'havia enrarit una miqueta per l'ambient, però tothom va voler celebrar aquest ascens històric de la Unió. Aquí veiem a Oliver Vallabriga i també a Carles Mota com els seus jugadors el mantejaven cap amunt. Va ser tota una celebració que es va viure i que els nostres companys, el Miquel Romagosa i l'Artur Álvarez, van estar allà seguint l'arribada dels jugadors del Jàbec. Tota una felicitació. Aquí veiem aquesta típica rotllant al mig del camp que va posar a l'estil Guardiola. I aquí veiem a Carles Mota, que en aquestes imatges el que està dient que té tota la plantilla pagada un cap de setmana a la costa catalana. La qual cosa, els jugadors del Jàbec celebrant aquesta prima, podríem dir, no econòmica, però sí per aquests joves jugadors el poder celebrar aquest ascens de categoria, i jo crec la millor notícia del cap de setmana, Àngel. Sí, la veritat que és molt important per una ciutat com Terrassa, que ja ho va tindre en el seu dia, però que ara no recordarem tota la renou. No, t'ho recordaran ara, t'ho recordaran. Sí, doncs ara m'ho recordaran, però per una ciutat com Terrassa poder disposar d'un equip a la màxima categoria del futbol juvenil, perquè aquest és el futur. O sigui, és que no hi ha un altre, és que estem cansats de dir-ho, però sembla que a vegades ningú fa cas, no? I jo crec que aquest és el camí per recuperar una mica l'ambient futbolístic també dins de la ciutat, que està molt apagadot, i a ningú se li escapa que la propera temporada tornarem a reviure aquells partits. Barça, Espanyol, els primers equips, ja estem parlant. En aquella època cal recordar que del Jàbec, que aleshores era el Jàbec, després amb la fusió va ser la Unió, no?, van sortir jugadors que estan a primera divisió. Sergi Busquets. O Víctor Sánchez, de l'Espanyol, i uns altres que estan a segona, i això és el que diu molt d'aquesta feina, d'aquest treball de formació, i que després, malauradament, s'han perdut, perquè a qui no li agradaria poder tindre un primer equip amb jugadors d'aquesta talla. Repeteixo, felicitats des d'aquí, felicitar a la Unió per aquest treball que han fet, que ha sigut realment espectacular, perquè cal recordar que després d'aquella desfeta, que, repeteixo, tots recordem, la Unió va començar des de zero, i va any darrere any anar pujant a l'equip fins a arribar de nou a la màxima categoria del futbol juvenil. Ara t'ho recorden Oliver Vallabriga, el que estàs comentant, Àngel, i també el president Carles Mota. Escoltem-los. Lo hemos mantenido toda la temporada. Era un tema de que nosotros no éramos favoritos para ascender. Había otros equipos que creíamos que tenían mejor equipo. Pasa que la dinámica de la temporada te lleva a estar arriba y llega un momento que tú vas bien, la gente empieza a hablar, que es normal, pero tampoco queríamos agobiar ni que fuera una obligación. Entonces, no que fuera prohibida, pero sí que la teníamos un poquito, como sabíamos que era una realidad porque estábamos bien, pero tampoco queríamos que fuera una agobia para los chavales. Yo sí que me lo creo, yo sí. Pero, sí, ha costado mucho, pero lo que sí que es verdad que División de Honor de Juvenil es la primera vez que habrá aquí en Caño Fresa, y la verdad que, ahora
lo valoramos, pero yo creo que con el tiempo lo valoraremos más. Piensa que hemos hecho 4 años, 3 ascensos. Empecemos en juvenil de primera y lo hemos metido en división d'honor en 4 años. Ha sido algo brutal. Content perquè la temporada ha estat brillant i els jugadors s'ho han merescut fins a l'últim moment. Bueno, ens han sobrat 3 jornades, però bueno, jo crec que la temporada ha sigut molt bona i molt correcta i la veritat és que després d'aquests 4 anys d'haver assolit un primer ascens l'any 2009, ara jo crec que ens mereixíem tornar-ho a aconseguir després del treball que hem fet. Amb una que sí que hi he pensat és amb Sergio Lovera, perquè Sergio Lovera ha estat el gran director esportiu nostre, que va deixar tot el llegat, va deixar amb el Fred Llimona, que ha seguit amb el seu mateix sistema. I Sergio, avui aquesta tarda, un minut abans de començar Las Palmas Sporting, m'estava demanant com estava el resultat, i això diu molt d'ell. Realment tenim una espina clavada nosaltres, tenim una espina des de l'any 2009, que nosaltres vam fer un ascens amb tota una organització impressionant que vam fer, i que bé, que algú va decidir que ho havíem de trencar. Llavors això vam fer un projecte de futbol de la ciutat, i que ara jo crec que hem perdut 4 anys. Llavors espero i desitjo que a partir d'ara que ens deixin treballar, que no ens vulguin prendre el que és nostre i que, a més a més, no tornem a les andades. Que ens deixin treballar i que ens deixin fer el nostre. Nosaltres estem pel futbol de formació i estem pel futbol de la ciutat. Doncs paraules de Carles Mota, clar i contundent. Àngel, respecte a tot el que va passar, no cal tampoc recordar-ho, però... No, per descomptat, jo crec que ho ha dit molt clarament. Ells tenien una espina clavada i potser ara era el moment de treure's aquesta espina. Té la seva part de raó, és evident que cadascú defensa el seu i en aquest sentit res a dir. O sigui, jo parlant esportivament, em repeteixo, sempre parlo esportivament, des de la vessant aquesta, esportiva, crec que és la millor notícia per al futbol terrassenc, no? El poder disposar d'un equip a la màxima categoria del futbol juvenil, perquè si als 18 anys no dones el salt, difícilment es dona després. Molt bé, doncs felicitats per la Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa. I una altra bona notícia del cap de setmana. Les imatges que veuran a continuació és Sant Mamés, partit Atlètic Club de Bilbao, Futbol Club Barcelona, de la categoria femenina, de la màxima categoria, de la primera divisió. 26.000 espectadors. 26.000 espectadors, difícil de veure en un partit de futbol femení, però s'estan jugant el títol de Lliga, l'Atlètic Club de Bilbao i el Barça. Per què hem posat aquestes imatges? Doncs en l'11 titular del Barça, dues jugadores de Terrassa, Vicky Losada i Marta Corredera. No van marcar, però van estar en l'11 inicial, van sortir després al segon temps, les van canviar, i la veritat que és l'alegria de veure's aquesta celebració de les jugadores del Barça amb Vicky Losada, amb Marta Corredera, i que contrastava, com veurem ara, amb les imatges de decepció de les jugadores de l'Atlètic Club de Bilbao. Bé, són unes imatges que els volíem mostrar. Felicitats a la Vicky Losada i a la Marta Corredera. I ja deixem el bloc de futbol perquè se'ns acaba el temps i volem fer un apunt de waterpolo, perquè encara no s'ha acabat la divisió d'honor femenina i sí que els volem mostrar l'últim partit a casa del Club Natació Terrassa, el que van disputar dissabte contra l'Escola Waterpolo de Saragossa, un equip que es trobava per davant del conjunt negrenc i que no es va poder acomiadar amb victòria el conjunt de Xavi Pérez, va perdre per 9 gols a 12. Va ser un partit que va dominar el conjunt aragonès perquè van sempre per davant del marcador, amb una Andrea Blas, la boia del Saragossa Internacional, en plata als Jocs Olímpics de Londres, que va ser tot un malson per la defensa del Terrassa, i per part del Terrassa, Gemma Gutés, que va aconseguir 6 dels 9 gols del seu equip. En la qual cosa, no es va poder acomiadar el Terrassa amb una victòria d'aquest últim partit a casa, i l'últim serà el proper dissabte a la piscina del Madrid Moscardó, que serà el proper rival del conjunt de Xavi Pérez, ja dic que és l'últim partit de Lliga. Escoltem el tècnic del Club Natació Terrassa valorant com ha anat el partit i sobretot una de les claus de la derrota del seu equip. Jo tinc la sensació, me'n vaig amb la sensació que els àrbits ens han, bueno, les han tret del partit, i fins i tot a mi, jo ja hi havia un moment que ja no sabia què els havia de dir, què havia de fer, perquè no podia preveure què anaven a pitar. Però bueno, també hem de ser conscients que és una cosa que ens pot passar, que,
que hem d'intentar, per molt que no pitin el millor que puguin, que nosaltres això no ens desestabilitzi i que, tot i que ens passi això, puguem treure el partit endavant. I avui no, a la que hem vist a la primera i a la segona part, que el partit anava cap a aquesta direcció, no hem sabut reaccionar i hem de ser una cosa que hem d'aprendre per seguir creixent com a equip. Doncs paraules de Xavi Pérez. I ja acabem, perquè estem acabant ja el programa de la jornada, doncs amb un sorteig, l'habitual sorteig. I si em permets, abans d'acabar, felicitar el Sant Pere el seu ascens de categoria a Copa Catalunya. Sí, també s'ha de dir, en bàsquet, el Sant Pere tindrem nou representant recent parlarem, a la Copa parlarem, Catalunya. Parlarem i haurem de passar per aquí els representants del Sant Pere, amb Xavi Camacho, el seu entrenador, al capdavant. Volíem acabar doncs amb el sorteig que fem habitualment a la jornada. El que passa és que farem un sorteig especial, els explicaré. Aquest proper dissabte, dia 11 de juny, a 6:15 de la tarda, al Parc de Vallparadís, es fa el Running Day. El Running Day és una iniciativa de Jaume Aliba, de l'atleta terrassenc, en el que doncs, hi participen esportistes del seu club, dels seus clubs de corredors, i el que fa és com una masterclass, no? És a dir, una miqueta detallant, donant consells, i poden entrenar amb el Jaume Aliba. Així que dissabte a la tarda, a Parc del Paradís, hi haurà moltíssima gent. Aquí tenen aquí baix el Facebook, el compte de Facebook de Canal Terrassa. Els hi formulem una pregunta. Els 8 primers que responguin amb encert a aquesta pregunta tenen una invitació gratuïta pel Running Day amb Jaume Leiva d'aquest proper dissabte. La pregunta és la següent, i ho estem recordant també a través de l'àrea de joc de la Ràdio Municipal de Terrassa amb el nostre company Àngel Cárdenas. Com es diu el club de corredors de Jaume Leiva? Com es diu el club de corredors de Jaume Leiva? Entrin en el compte de Facebook de Canal Terrassa. Si l'encerten, posin nom i cognoms, deixin el seu nom i els dos cognoms, i ja ens posarem en contacte amb vostès perquè ja els direm què han de fer per participar en aquest Running Day. Recordin, els 8 primers classificats. Els 8 primers que responguin, sisplau, a aquesta pregunta, Àngel. Vull dir que si... Sí, si podem participar també o no? També. És tot un plaer, no? Entrenar amb el Jaume Leiva. Posar-se en forma amb un campió d'Espanya. Vaja. Àngel, gràcies per estar amb nosaltres un dilluns més i ens trobem a la propera. Molt bé, i gràcies a tots vostès. Ens retrobem el proper dilluns. Adéu-siau, que passin una molt bona setmana. Adéu-siau.